Europa assegura que la majoria dels ajuntaments no pagaran per aquests 5 dies de vaga on no s'ha de fer. Un major municipi especialment afectat per l'acumulació de temps, l'interventor n'ha fet un informe negatiu, ja que assegura que no es pot pagar un servei que no s'ha donat. Mentrestant, les empreses concessionàries han començat a retirar el temps acumulat al carrer. A aquest punt de la barriada de Cristrei Vinca, ahir estava ple de bosses i avui ja està net, però no s'ha recollit ni molt manco tot el temps acumulat. Creiem que s'està duent un bon ritme i que en un plaç d'unes 72 hores la nostra ciutat ja pot estar en funcionament totalment correcte. Segons el sindicat Comissions Obreres, el temps acumulat no es retirarà per complet fins d'aquí a 5 dies. A més, la setmana que ve convocaran una nova assemblea per decidir si reprenen la vaga. Ya están presionando para que trabajen más horas y nosotros decimos que no lo vamos a permitir. Los trabajadores han estado en una huelga legal, entendemos que se les tiene que descontar, pero lo que no pueden hacer es ahora ir con el látigo para que recojan la basura corriendo, a prisa y corriendo de las calles. Alcúdia, els camions de recollida selectiva han sortit a recollir les fraccions i s'han retirat alguns punts conflictius del centre, però encara es veu molta brut al carrer. L'Ajuntament tampoc està disposat a pagar pels dies de vaga. Estan parlant que són del bé públic. És a dir, tu pagues per lo que fa, tu pagues a l'empresa per lo que te farà o lo que t'ha fet. Als municipis petits pràcticament ja s'ha tornat a la normalitat. El servei va començar a recollir a nit les fraccions corresponents.